tenim les tisores que necessitàvem per fer el reciclatge. Per què dic això del reciclatge? Bueno, perquè obrirem la bossa aquesta, que hem de buscar el punt verd de la Sagrada Família. Primer he anat a Gràcia, però ja se'ns havia acabat. Perquè a Gràcia són molt més ecològics que altres bandes de Barcelona. Veieu? I aquí hi ha les 3 bosses de colors. La de color verd, de vidre, que tenen que anar al contenidor verd, us heu de recordar d'això. Els de color groc, que són envasos i llaunes, el contenidor groc, i per fi el blau, el paper, que té que anar al contenidor blau. Doncs molt bé. Jo com a casa tinc un grapat de diaris, de l'esport, etcètera, d'esdeveniments del Barça, totes aquestes coses. Me guardo només els importants, quan el Barça ha guanyat a la Champions de París o de Roma, i els altres que no m'importen tant, el que faré és el color blau, ara ja ni sabia el color, veus?